les llargues i l'alè de foc. Aquest drac feia fugir el poble, matava la gent amb el seu alè i s'empassava les persones vives. Els ciutadans, sense cap solució, varen decidir donar-li 2 ovelles cada dia per apaivagar la seva fam. Quan s'acabaren els béns, li donaren vaques, bous i tots els animals que tenien fins que es quedaren sense convocar una reunió on va decidir que farien un sorteig i donarien al cap una persona cada dia perquè se la vengués. Un dia, per mala sort, li va tocar a la filla del rei i ell tot plorós va dir: «Perdoneu a la meva filla i a canvi us donaré tot el meu or, el meu allet, la meitat del meu regne. Però us demano, per favor, deixeu la meva filla». El poble li va negar i el rei va demanar 8 dies per plorar la seva filla. Arribat el dia, el rei la va vestir i la va deixar davant de la porta, a prop del drac. Però de sobte, quan el drac ja obria la seva gran boca per menjar-se tota la queixada de la princesa, va aparèixer cavalcant sobre un cavall negre i amb la seva llança i el seu escut daurat el cavaller Sant Jordi, per salvar la princesa de les urpes d'aquell enorme drac. Aquell cavaller va alçar la seva llarga llança i d'un cop el va matar i la seva sang